era el primer cop ni de bon tros que anava al despatx del senyor Gilbert. Sovint l'anava a veure per fer alguna queixa o un suggeriment per millorar el funcionament de l'Insti, però aquell dia era diferent. M'hi havia convocat ell. Seu, Mackenzie. Estic content de tenir l'oportunitat de xerrar amb vostè, perquè Calla, ja... home. Esclar. El director, en la seva saviesa, ha pensat que estaria bé que els del teu curs col·laboréssiu amb la Fundació Duc d'Edimburg d'Ajut als Necessitats i he decidit que ho coordinis tu. Jo? De veritat? Seré el representant de la Fundació tot l'any? Sí. Això és tot un honor i li agraeixo molt. I per què jo? Ets verge, oi, Mackenzie? Què diu? Que ets verge, no has tingut relacions sexuals plenes. No n'he tingut. Ja tens la resposta i ara toca el dos. Potser hauríem de fixar una reunió setmanal per veure com va tot. Si vols, fes-ho. Però jo no vindré. O puc escriure un memoràndum sobre l'evolució de tot. Entesos. De tant en tant me'l deixes al caseller. On és el seu caseller? En un cubell. Qualsevol cubell d'escombraries que vegis dins o fora de l'escola. Llença els teus pensaments a les escombraries i segur que m'arriben. Au vés, Mackenzie. Ara era en Will Mackenzie per nomenament reial, però com tots els grans líders necessitava uns quants pringats que fessin de carn de canó. Jo no els podia trobar, aquests pringats. I ara aquest. Collons, el pobre desgraciat li han afaitat el cap amb vet. I això què és? El que fan servir les paves per tenir el cony ben llis. Oh, per les cames, com ma mare. També ho fa servir pel dors de les mans i pel bigoti. Molt gràcies. En Gilbert m'acaba de donar una gran notícia. L'Insti regalarà maletins a tots els friquis. No, La teva mare farà mamades no gratis. és res de la mare. Participes al concurs el més gai de l'Insti? Aquest concurs no existeix. El que passa és que han inscrit l'escola com a col·laboradora de la Fundació Duc d'Edimburg i jo sóc el coordinador. Havia entès que era una bona notícia. I esclar que ho és. A l'hora d'entrar a la universitat, col·laborar amb la Fundació Duc d'Edimburg seran punts. Ah, ara sí que sona de puta mare. Simon, tu creu-me, tot això quedarà a la mar de bé a la preinscripció de la universitat perquè ajudes la societat, però també fas activitats molt xules com ara rafting, ràpel i fins i tot escalada. Vacances d'aventura per molles. I qui és el duc d'Edimburg? El monitor? No, tio, esclar que no és el monitor, Ruc. El duc d'Edimburg és el príncep Carles. No, no és ell. És el seu pare. El rei Felip? No. A veure, aquest que dius és el duc d'Edimburg, però ell no és rei. Es folla la reina, no? Oh, Segurament pel cul. us hi voleu apuntar o no? Tu ens vols trolar. Jo no vaig a la muntanya perquè un membre de la casa reial em doni pel cul. A la merda, ja sí. Què? I per què? Perquè no conec la reina. Simon? M'ho he de rumiar. Au, va, anar de cul per la Carly no compta com a activitat extraescolar. Que jo faig moltes coses en el temps lliure. Masturbar-se no compta com a hobby, Simon. Au, va, apunta a mi. Perfecte, vaig apuntant-s'hi, doncs, fins diumenge. Diumenge? Sí, és clar. La barbacoa de la meva mare. Mai us en recordeu de les meves invitacions? No gaire. No pateixis, jo vinc. Seré un seguint ta mare i el seu parruix. I la bona notícia pels amants de la carn massa cuita, les converses de compromís i avorrides i els veïns estranys era que havia arribat el dia de la barbacoa de la meva mare i com molava. Quin cunyàs de festa. És la barbacoa d'una mare de família. T'esperaves la mansió Playboy? És un cunyàs. He vist la teva mare a dintre. Semblava disgustada. Oh, no. Plorant? Doncs una mica, sí. Es comporta com una criatura des del dia que el meu pare se'n va anar. Dius que el teu pare ha marxat? No és res greu. S'han anat unes quantes setmanes mentre miren d'arreglar les coses. El què? La cara d'ella? Caldrà més que setmanes per arreglar-la. Calla, tros de cretí. Escolta, no vols anar a mirar com està? No, porta així tota la puta setmana. Quina vergonya. Vols que se'n vagi? No passa res. Vaig a parlar una mica amb la gent. No trenqueu res, i no robeu. Tranquil, entrarem a buscar unes birres. No, us prohibeixo que entreu. Per què? Perquè segurament li robaria unes calces a la meva mare per ensumar-les i feu-hi palles. Tu creus? Sí que ho crec. I us ho passaríeu molt bé explicant-me com us les lligueu a la cigala i feu servir la fricció generada mentre penseu en les seves mamelles per fotre-us una correguda i fer sortir volant el semen. Hola, Will. Hola, senyora Cooper. Simon, et fa res que marxem? No fotis, de veritat? D'acord, va, anem. Mentre en Simon li oferia a la seva mare una espatlla malhumorada on plorar, jo me'n vaig anar a parlar amb un entusiasta de les armilles de punt. No hauries d'estar estudiant? Sí, però no ve d'un dia. Ah, doncs no ho sé. Un nebot meu se'n va anar de vacances 6 setmanes abans de l'examen per Oxford. Com que no hi va entrar, es va agafar un any sabàtic. Tots els seus amics van anar a la universitat i quan van tornar a casa per Nadal s'havia penjat. Carai. Gràcies, Roy. Oh, perdona. Hola.
Hola, Will. Segurament no te'n recordes de mi, però jo et feia de cangur. Oh, i tant que me'n recordo. Ets la Daisy, la filla de la Maggie. M'alegro de tornar-te a veure. Estàs molt diferent. Doncs tu no. T'he reconegut de seguida per les ulleres i la manera de caminar. La gent encara se'n riu de com camines? Dius que se'n reien de com camino? No, una mica. Genial. No és que sigui estrany, sinó diferent. No gaire normal. Sí, però a qui li agrada ser normal? Ara mateix a mi. A la uni hi ha un tio que té 6 dits en un peu i l'adora tothom. Ah, que interessant. Què hi fas aquí? M'han convidat. Sí, esclar. Treballo mitja jornada a la llar d'avis que hi ha aquí a la vora, per això he passat. Ostres, doncs això sí que és una activitat altruista. No et pensis, espero que algun avi ric se'n recordi de mi al testament. Doncs quina passada. Una passada. Doncs sempre estem buscant voluntaris. De debò? Perquè hem de fer tasques de voluntariat per l'Insti. Ens podries fer entrar a la llar d'avis? No hi ha una gran llista d'espera per anar a ajudar la gent gran. Sí, ho sento, esclar. Així, encara vas al col·le. En realitat sí, però sóc molt madur. Ai, coi, escolta, perdona, però m'he d'encarregar d'una cosa. Què ha passat? Que 2 amics meus han entrat a casa. Doncs no sembla una catàstrofe. Tu no els coneixes. Escolta, em pots esperar aquí? He de marxar aviat, però ja parlarem d'això del voluntariat. Au, tira, que et vull veure caminar. Segur? Pels vells temps? Entesos. Però no sé ben bé com ho faig. Exactament així. La Daisy era perfecta per a mi. Era més gran, més refinada, era bona persona i, sobretot, tenia uniforme d'infermera propi. Tinc bones notícies. He organitzat la primera tasca que hem de fer pel DE. Comencem avui després de classe. Per què? Pel DE. DE, duc d'Edimburg. La gent que hi participa en diu així. Ens fem la bossa? Anirem a escalar? No, Hòstia, tio, espero que sigui rafting. tampoc. Que el suspens em mata. Què farem? Molt bé, doncs farem de voluntaris en una llar d'avis. A la muntanya? No, aquí, a uns 10 minuts. Au, quin percaler és aquest? Però hi haurà el príncep Carles? No. De debò hem de fer això? S'han de fer diferents mòduls per aprovar i aquest n'és un, o sigui que sí. Com me n'alegro de no haver-m'hi ficat. I jo que no t'hi hagis ficat, perquè sempre ho enredes tot i com que això és molt important per mi, no t'hi voldria prop ni regalat. El que passa és que tu et posa a treballar en una llar d'avis perquè ets un pedòfil. Mira, si m'agradessin els vells, que no és el cas, seria tot el contrari d'un pedòfil. Aquí té raó. Doncs és un pedòfil de jubilats. Penós. Vols una mamada amb les genives? Ah, sí? Oh, bon dia, em dic Will. Treu-te les dents postisses i tasta'm això. En tens cap més? Sí, espera un moment. Compra un sonotone perquè les iaies et sentin... Vaig decidir no comentar que la Daisy era l'autèntic motiu perquè ens passéssim 3 setmanes cuidant gent gran i em vaig centrar en aspectes positius. Serà genial, penseu en totes les històries que ens explicarà aquesta gent, en podem aprendre molt d'ells. Això serà tan avorrit com llegir? Uf, merda. Oh, aquí fa pudor, Tios, és un tòpic això que la gent gran fa pudor. Em pensava que éreu més llestos. Però fa pudor aquí. Aquí he de reconèixer que fa pudor. Però hem vingut perquè la vida d'aquesta gent millori. Consisteix en això, la nostra feina. Ah, genial! En lloc de fer rafting he de mirar com dorm aquesta penya. Simon, jo et prometo que valdrà la pena. Hola. Hola. Crec que m'he fet popó. Ui, això no va gaire bé, esperis aquí. Oh, gràcies a Déu. Oh, hola, Will. Doncs sort que t'he trobat perquè tinc un petit problema. És l'olor? T'hi acostumaràs, tu tranquil. No, és que acabo de portar un avi al lavabo i no sabia que no es tractava només de portar-li, sinó que l'havia d'ajudar i no sé si està bé que li vegi la... d'això. La xona? Sí. No t'agraden les xones, doncs? No, m'encanten. Les xones m'encanten, però és que és una xona de iaia. I és clar que és una persona, però la seva xona és... és privada. Què faig parlant de xones de iaies? O de xones en general? No sé què em passa. És aquí dins? Tranquil, ja t'acostumaràs a les xones i a les pilotes. Aquí hi ha avis encantadors, però mare de Déu, ja veuràs quines pilotes. Desitja'm sort. I què hem de fer? Doncs suposo que vigilar-los. Perquè no se'ns escapin. No crec que intentin fugir, Neil. Jo tenia una tortuga que no parava de fugir. Què hi té a veure amb els avis, això? Era vella i arrugada. Ara ja és morta. Doncs ja ho tenim, això. Avisa'm més temps el pròxim cop. Em sap greu no haver estat més decidit. És qüestió de pràctica. Aviat et convertirem en l'expert número 1 en neteja de culs de iaios. Com t'ho fas? De davant a darrere. No, vull dir dedicar-te a ajudar els altres. És tan sols feina. I en realitat sento que avui no m'hi dedico gaire.
No puc ajudar-te jo, potser? No crec. És que no em donen festa demà per anar a un comiat de soltera. Però jo vindré demà. I els meus amics també. Et substituirem. És un gest molt bonic que t'ofereixis, però demà també he de fer el torn de nit. Això ja ho faré jo. Em quedaré tota la nit, si cal. Estàs segur? I tant que sí. Tu has d'anar al ball, ventafocs. Que n'ets de tonto. Però ets encantador. Gràcies. Te'n dec una. Doncs anem a sopar junts. Tu i jo? Sí, esclar. I no trobes que sóc massa gran per tu? Et prometo que sóc madur per la meva edat, un desavantatge que en aquest cas sembla útil. Molt bé, soparem, doncs. Divendres? Genial. D'acord, fins divendres. Moltes gràcies, jovenet. Sí, ho havia aconseguit. La meva ex-cangur havia acceptat la invitació i només havia hagut de demanar-li. I fer veure que als meus col·legues els hi encantava passar el temps lliure banyant dinosaures. Com ha anat el vespre amb els zombis, tios? He passat por, no hi torno, per sort. Què? Ah, sí, perdona, no hi torno. No em fotis. Aquesta nit has de substituir algú? No tenen personal, és una putada. És que he d'anar a veure el meu pare. Es veu que com que ara no viu a casa he d'anar a passar temps amb ell. Vaja, per cal m'ha caigut. Oh, merda. Això és un puto desastre. Li vaig prometre a la Daisy fer-li la substitució. Ah, hi ha una papa pel mig, ara ho entenc. Hosti, ara no la puc deixar tirada. Em va dir que soparíem junts per agrair-me el favor. Ah, un sopar? Potser no li farà res. Esclar que li farà, només surt amb ell perquè li fa un favor. És tràgic. Ai, collons. Jay, per què no vens? I una merda, tinc coses millors a fer. Què vas fer ahir, doncs? Baixar al parc. Al parc? A pujar al tobogan? Riu, si vols, però jo no m'he de passar 3 mesos netejant culs d'avis perquè em donin els punts del duc dels collons. Vinga, Jay, tu pensa que m'estaràs fent un gran favor. I per què t'he de voler fer un favor? Per diners. Sí, per diners ho faria. Quan pagues? Això ha sigut idea d'en Neil. No et pagaré per fer de voluntari. 30 lliures i ho faig. 40. Neil! I serà una ganga si aquesta tia et fa una mamada. Jay, ets un ésser humà menyspreable. 10 lliures. 20. Hosti, tio, està bé, d'acord. Doncs fet. De vegades has de fer tractes amb el diable. O fer de voluntari amb un malalt del sexe. Sens dubte, el pitjor de la separació d'uns pares és haver de sopar amb el teu pare en llocs com The Big Stick House i que intenti establir vincles amb tu. Escolteu, sé que això amb la vostra mare és dur per vosaltres i teniu moltes preguntes. Em regales un cotxe? Si li compres un cotxe, jo vull un ordinador. Te'n van comprar un, no faré un any. Sí, a tu et van comprar un cotxe fa 6 mesos. Sí, però és una merda. Nois, vull dir preguntes sobre la vostra mare i jo. Jo no, que puc marxar. M'ha agradat molt veure't, Simon. Em sap greu la pallissa, però no tinc ningú més amb qui parlar. Ah, és igual, ja ho entenc. És que entre la mare i jo les coses s'han complicat i no només en el sexe. S'està fent tard. Sempre en tenia moltes ganes abans. Era increïble. Sisplau, no ho vull sentir. Si renuncies a aquestes necessitats, problema resolt. Però sóc una persona molt sexual. De sempre. Tu ets igual? Potser que desfili. Ah, sí, d'acord. Pare, tot s'arreglarà, oi que sí? Això espero. Ei, potser el cap de setmana podríem anar a fer una ullada a cotxes de segona mà a veure si jubilem aquest. Ah, gràcies, estaria molt bé. Ah, Simon, una cosa. Em deixes el portàtil uns dies, és que els canals de pel·lícules d'aquí són una mica suaus. Ja m'entens? I mentre en Simon s'esforçava per no treure el sopar per les orelles, en Jay m'ajudava a la llar d'avis. Quina sort que havia tingut. Calla, que despertaràs en Brian. Hòstia, doncs si tan enamorat estàs de la cigala d'en Brian, per què no et cases amb ell? És avorrit. Ja vaig a pelar-me-la. Què? Aquí? Nah, hi deu haver una habitació lliure en alguna banda. Al fons n'ha quedat una de lliure aquest matí. Molt bé. Però això és perquè el resident s'ha mort. I sí, el fantasma? En fantasma o sense estarà plena d'ectoplasma quan marxi. Pels fantasmes? No, hi haurà semen per tot arreu. Les pàgines de consultoris van molt bé per fer-te palles. Fins ara, empanat. El meu pla per impressionar la Daisy anava a la mar de bé, tot i que en Jay es masturbava a la pica d'un avi i que jo, com que estava destrossat del torn de nit, em vaig a dormir a l'instí. I això no s'ha de fer mai. Mira-te-la, la lletja dorment. Ahir va sucar-la en un fregall de pèl blanc, eh? Ja sé per què fas el torn de nit. Allà al geriàtric tens la nòvia, oi? Entres a la seva habitació, et fot un pico amb les dents postisses i tu baixes fins al xotxo ple de taranyines. Està com un soc. Hosti, tu. No m'ho crec, és perfecte. Què és això? És crema depilatòria, com a les fotos. Li he xurrat a la Sadie Cunningham de la motxilla. Al perro se li descontrolarà una mica, però val la pena.
Al igual. Ajuda'm, Nil. No en necessitarem gaire. Només deu tenir 4 pèls i un el fa servir per pixar. I sense que me n'adonés em van robar el pèl púbic. Només quedaven unes quantes hores per la cita amb la Daisy i tenia alopècia a les pilotes. Malauradament, en Simon era l'única esperança que tenia. Això del meu pare m'està afectant. És normal que et preocupis, però s'arreglarà. Això espero, tio, perquè és tan avorrit. No para de voler parlar-me d'home a home i em té ratllat. Doncs ens falten voluntaris a la llar d'avis, si t'interessa. El que sigui abans que sentir res de la vida sexual dels pares. És un sí? Sí, torna a donar-me la feina de voluntari de merda, sisplau. Genial. Quin gust engegant gell a la merda. Estàs segur que pots passar dels teus pares? Sí, ja s'ho faran. Mira, en tot cas, compta amb mi si necessites res. Gràcies, tio. De la mateixa manera que jo sé que compto amb tu, si et necessito. Sí, esclar. Doncs necessito que em facis un favor. Esclar, què vols? Que em miris la cigala. No és res gai. És que tinc un problema. Jo crec que mirar-te la cigala és una mica gai. Sisplau, no faig conya. M'han caigut tots els pèls dels collons. Què? M'he quedat clapat a classe i dec haver tingut un somni humit perquè estava tot enganxós. T'has corregut a la sala d'alumnes? Sí, però escolta, he anat a casa a rentar-me i m'han caigut tots els pèls a la dutxa. Perdona, t'has corregut a sobre a la sala d'alumnes en ple dia de classe i amb tot de gent per allà? Sí. I els pèls t'han caigut? Sí. Això em supera de llarg. Tu fes una ullada. No estaria amoïnat si no fos perquè he quedat amb la Daisy d'aquí 2 hores i si per casualitat s'hi llença. Això no és gaire probable, no t'ofenguis. Està bé, però si es produeix un miracle i em toca, o pitjor, si em veu les pilotes pelades, què pensarà? Que ets un actor porno? Tu mira'm bé. No crec que es pensi que sóc un actor porno, Simon. I si agafes un retolador i et dibuixes uns pèls? Entesos, bona idea. I després em dibuixo unes birres a la panxa o una cigala més llarga. Ei, i si t'hi poses una perruca? Ostres, quina gran idea. Una cigala amb perruca, però tu sents el que dius? No fotis, vinga. Si no et sembla bé el que dic, jo m'obro. Em sap greu si estic una mica estressat. És que resulta que tinc el pubis pelat. Perdona, Simon. Vull que m'ajudis. Mira'm la cigala. No! En Simon no em va ajudar i de sobte ja era l'hora de la cita. Tot i la meva alarmant falta de pèl púbic, vaig procurar fer bona cara. Estàs de conya. Vaig a rentar-me les mans i ens n'anem, d'acord? Sí, esclar. Ara surto. Fantàstic. No sé si em va pujar la sang al cap o va ser el fred que sentia a les pilotes, però de sobte el consell d'en Simon de la perruca em va semblar la millor opció. Ja estàs? I tant, som-hi. Picava una mica, però m'agradava. Em sembla increïble que aquell emparat d'en Will em pagués ahir. Si l'únic que vaig fer va ser mirar la tele i fer-me una palla de puta mare. Em paguen per pelar-me-la. La feina dels meus somnis. I demà faré el mateix i ell em tornarà a donar 20 lliures. Vols dir que vas a una llar d'avis i te la peles? No et sembla una mica estrany? De vegades em fico un dit pel cul mentre ho faig. Demà hi torno jo allà. T'hauràs de buscar un altre lloc per cascar-te-la. No. Jo hi penso anar. Això són calés ben fàcils. Ell no et pagarà si no et necessita. Sí que pagarà. Hauria d'avisar-me amb temps. Sóc un treballador voluntari amb sou i tinc els meus drets. Hola, fill. Pare! Què hi fas aquí? La mare i jo estem tenint una conversa. Bé, que bé. Sí. Escolta, tens condons? I mentre els pares d'en Simon follaven sense condó i sense discreció, el meu primer sopar amb una noia anava força bé. Sobretot tenint en compte que deia una perruca de jubilat als calçotets. Ostres, m'he begut tota l'ampolla de pinot grisa. No m'anava controlant, però jo diria que sí. Ai, senyor. Jo només he vingut per agrair-te que em substituïssis l'altre dia. Va ser un plaer. I fàcil. Ja estava tranquil com l'últim pas abans de la tomba. Ets graciós. Ho intento. De veritat que ho intento. Carai, acosta't. Vaja, genial. Ets tan jove, no sé què faig. Sí que ho soc, però... No, per l'amor de Déu, no diguis res. Només vine amb mi. No em puc creure que faci això. N'hauré de donar la culpa al vi. Va ser increïble. I malgrat que la Daisy era infermera i que havia vist genitals molt més terrorífics que els meus, segurament mai havia vist ningú que portés una perruca allà baix. I després de 17 anys intentant que les noies em toquessin els baixos, vaig dedicar totes les meves forces a evitar-ho. Què coi és això?
Daisy, em sap greu, ara t'ho explico. És una perruca? És una llarga història, però és que no tinc pèls ni un de sol en tota la zona genital. No, esclar que no en tens. Ets massa jove, no hauria d'estar fent això. Ets un nen! No és això. Tenia pèls ahir. Em sap greu, Will, sisplau, perdona'm, no estàs preparat. Hauria de deixar que maduressis al teu ritme. Deixa estar els pèls, sents? Encara funciona. Toca-la, potser t'agradarà. Em sap greu. Què és la perruca de la Phyllis? Les meves gònades sense pèls ho van engegar tota la merda. I el pitjor és que encara quedaven 2 setmanes d'avorrit voluntariat. No entenc què hi vens a fer si no et paguen. La gent gran em cau bé, també són persones. Vols dir que et fan trempar? No és això. És que la gent com en Brian han viscut moltes coses. Són avorrits. Sí, són avorrits. Però d'una altra manera, m'entens? No. Vinga, doncs, potser que vagi per feina. Ja hi tornes? Si tens tant d'esperma com jo, has d'obrir la vàlvula almenys un parell de cops al dia. A més, ara em corro en 30 segons. T'emportes l'ala? No, aquesta me la sé de memòria. Necessitem material nou. Jo me l'he pelat amb la Sarah Ferguson i tot. Si veus en collons pelats, cobreix-me. Daisy, escolta'm, només et vull explicar el que va passar ahir. Will, em sap greu, em fa vergonya i he d'anar a gestionar un ingrés. Però t'ho vull explicar, no sé què va passar. Jo tenia molts pèls allà baix. Will! En tenia les engonals, els collons, i encara en tinc a la regatera del cul. Will, de vegades és millor callar i no dir res de res. I mentre jo explicava que, de fet, no tenia els collons pelats, en Jay buscava un lloc per pelar-se-la. I en la seva incessant recerca de material nou, la seva imbecilitat va arribar a cotes insospitades. Hi ha algú? Qui hi ha? Ai, cony! Hosti, perdoni. No pateixi, rei, a mi no em ve res de nou. No sabia que era aquí. S'està adaptant molt bé, crec jo. Li presento en Jay, un voluntari de la Fundació Duc d'Edimburg. T'agraeixo que cuidis la meva mare. I se l'ha fet mirant-me a mi. Moltes gràcies, Jay, t'has lluit. Jo no he fet res. De veritat, no és el que diuen. Ha sigut un malentès. I no sé per què et poses tan pesat amb el tema. Potser em poso tan pesat perquè no només has esgarrat això del duc d'Edimburg, sinó que m'has fotut en l'aire una possible relació amb una dona atractiva. També és culpa meva, això? Sí, ho has espatllat. I com? Te la vas pelar, la salut d'una iaia. I que tu et fiquessis una perruca als calçotets no hi va tenir res a veure. Sí, va ser una idea terrible. Si va ser idea teva. Una perruca? I què estaves pensant? Què estava pensant, Neil? Doncs què cony foto? M'han caigut tots els pèls públics perquè els meus companys han trobat divertit depilar-me els pebrots. De la parra. Però almenys la Daisy et va tocar la cigala. Ah, no, res d'això. Al mig hi havia la perruca. Ei, recorda que em deus 40 lliures per les substitucions. Jo de tu l'esperaria assegut al pagament. Que ens vam donar la mà, eh? Sí, però després amb la mà vas fer altres coses. Diuen que cada derrota és una victòria si n'aprens alguna cosa. Doncs aquesta no. Va ser un desastre amb pèrdua de credibilitat. Ets verge, oi, Mackenzie? Pèrdua de pèl públic, palles gerontofíliques i desastre monàrquic. El príncep Carles s'ha enfadat amb nosaltres.